El recorrido de la obra Contra el Progrés, contra el progreso, tiene algo de heroico. Su autor, Esteve Soler, envió el original catalán al prestigioso festival Theatertreffen de Berlín. Sin esperarlo, quedó seleccionado entre más de 600 autores europeos y allí subió al escenario su primera puesta en escena alemana. Pero el premio de verdad será en mayo, un nuevo montaje en uno de los principales teatros de Múnich. Mientras reservamos vuelo y soñamos con la primavera muniquesa, podemos ir a ver la obra a la Sala Beckett de Barcelona en el montaje de la compañía Teatre al Detall, dirigido por Joan María Segura. Todo dramaturgo se crea siempre su escenificación perfecta en la cabeza, ¿no? Y entonces se va encontrando con diferentes visiones del montaje. Por ejemplo, en Berlín la opción del director fue absolutamente fría, ¿no? Sin añadir gags y demás, y en cambio en Barcelona la opción ha sido pues, buscar una complicidad muy fuerte con el espectador de aquí, convertirle el texto en mucho más mediterráneo en cierta manera, darle una vida cómica mucho más evidente, ¿no? És que mira i no marxa. T'ho he dit, t'he dit que no l'havíem de desconnectar. No teus gust. En aquesta casa ningú marxarà a dormir fins que no hagis apagat això. Esteu morts. Un negrito de Biafra que sale del televisor incomoda a un matrimonio que no sabe qué hacer con él. Una chica que niega auxilio a un hombre que acaban de atropellar. Una ambulància! Aveix una ambulància, necessito anar a l'hospital! Acabeu el túnel de llum ja. De fet, comença a tocar-li, Així està molt millor. És que la gent no hauria de morir traumàticament. Pobre home. Sí. Contra el Progrés son 7 escenas que tienen en común su nexo con la comedia, el horror, sobre todo su visión surrealista. Las escenas no están conectadas entre ellas a nivel estructural, pero sí a nivel temático. Se trata del tema este del progreso, no tanto ir contra el progreso en sí, sino contra un tipo determinado de idea que nos han vendido políticos y pensadores sobre el progreso. Un progreso que está seguramente más relacionado con la rentabilidad que no contra el progreso de los valores humanos. Acabo de fundar una nova religió. I fa molt d'això? Un parell de mesos. I què tal? De moment estem començant, però va força bé. Quanta gent sou? De moment jo. I els meus treballadors. No sou gaires, El cristianisme també va començar així. Convertir-se en una religió és només una evolució natural. La gent necessita creure en alguna cosa. Con su creativo montaje, la compañía Teatre al Detall multiplica la imaginación que ya contiene el texto, podríamos decir, cercana a los mundos de Pere Calders. Agafem tots els crucifixos que llencen a les esglésies que tanquen i els reciclem. Traiem la fibreta de l'altra i posem la meva. Ei, has quedat molt afavorit, Mare de Déu! Però com ha arribat aquesta poma aquí? No ho sé. Per la porta no l'han entrada, perquè és massa gran. Doncs jo aquesta nit no he sentit res de res, i tu? Ei, vaig a buscar la serra mecànica al garatge, així acabarem abans. Molt bé. Però primer avisaré els nens. Han de veure això. Caïm! Abel! Mireu què tenim per sopar! Digamos que los políticos hablan o se llenan la boca hablando del progreso, ¿no? En general, y hablan de ese progreso que nos ha de hacer competir con otros países. Y yo lo que me pregunto es si ese progreso nos va a hacer mejores personas. Creo sinceramente que no és així. La mare abrigava la seva filla amb una caputxa vermella. D'aquesta manera, tothom al poble coneixia la nena amb el nom de... Caputxeta vermella. Caputxeta vermella, molt bé. Va ser un Senyoreta, m'he perdut. El llop
del bosc es tornava de color vermell mentre demanava ajut al llenyataire. Tristament, el llenyataire del bosc acabava de ser acomiadat i estava a casa seva trist, sense saber què fer, pagant el seu fill. Per què vam signar aquell contracte, digue-m'ho? És la norma, tothom fa el mateix. Però el nostre amor no és com el dels altres. Tens tanta raó. Però qui hauria imaginat que això nostre duraria més d'un any? Ningú. Gairebé no es fan contractes de matrimoni que durin més d'un any. David, tu i jo ja no podem tenir un fill. Fa un minut que ja no som parella. Però posa el contracte! Però no intentis fer-me xantatge ara amb un contracte per tenir un fill amb mi. I de quan és el teu contracte amb aquest home? David, no siguis xinc. No, digues quan. David. Quan? 14 mesos. 14 mesos? O sigui, té el contracte més llarg que jo. Recordo quan encara no n'hi havia gaires, però l'any 2050 van arribar els 8.000 milions a tot el planeta. No es pot mantenir 8.000 milions d'humans sense desolar la Terra. És veritat que entre ells es van anar matant. Sempre han tingut una tendència natural a les guerres. Però no n'hi ha prou. Si no eliminem l'accés d'humans d'aquesta manera, serien capaços d'acabar amb la biodiversitat terrestre. És molt seriós, Van talar totes les selves tropicals d'aquests bitxos. Seguramente se trata de hacer un teatro que no produzca indiferencia y que en cierta manera produzca una cierta reacción en la cabeza del público, ¿no? Una cosa que nos estamos encontrando muchas veces cuando acabe la obra es que la gente se queda sentada en la platea y empieza a hablar inmediatamente con las personas que le rodean para intentar debatir lo que han vivido durante las 7 escenas, ¿no? Incluso me han comentado pues eso, que durante la semana le van dando vueltas a la cabeza a las imágenes, a las emociones que han vivido en ese momento, que yo creo es el mayor elogio que puede recibir alguien, ¿no? Van creure que la tecnologia podia refer el món i que si passava prou temps, aquesta acabaria amb la fam, desapareixeria la pobresa i la tirania deixaria de ser una temptació.